Simple, no, d'aquí del futbol espanyol és l'Atlètic Club. Vull dir, que tira de cantera i no de cartera. És a dir, o sigui, jo crec que és com, bueno, un Fernando Llorente, un Iñaki Williams, vull dir que al final es fan també internacionals. Nico. Nico Williams també. I són seus, no? Són, no? De l'Atlètic. I el Massana Fascaretes, què passa? Nico Williams és escoltar el nom i ja... A mi em sap molt de greu, però just això anava a dir, no? Que a la selecció espanyola té un futur molt assegurat. Nico Williams, Lamine Yamal. Jo ara tiro una mica... És contradictori perquè són Barça i Madrid, però penso que tindrem una parella de centrals a la selecció espectacular. Covarsí, Raúl Asensio. Per mi aquesta parella de centrals s'aproparà, jo crec que s'aproparà bastant a la parella de centrals que va fer Espanya gran, no? Que era Ramos-Piqué, perquè al final Laporte i Lenormand sí que són dos grans centrals, però al final Asensio i Covarsí per mi tenen... un es complementa a l'altre, no? Covarsí té molt bona sortida de pilota i Asensio és un jugador molt físic i que va molt bé al xoque, com aquell qui diu. Jo seguint amb el que deies, Adri,